de Beget. I segueixo amb les corrandes, a mi no em fa cap por, però sisplau, canteu-ne alguna, que aquí només canto jo. La gent de l'Esquellot va preparar un vespre de cant improvisat en sopar a Sant Hilari, aprofitant la fresca de l'hora. Closes, corrandes, garrotins van anar sonant i marcant el ritme de les improvisacions. La Milena, en Cristian, l'Albert i la Txell, cantadors vinguts a Barcelona de les seves rodalies o del Vallès, van arrencar el cant. A mida que va anar passant l'estona, el públic es va anar animant i va participar del cant amb els seus versos. El cant, de tonada alegre, consisteix a improvisar versos sobre una determinada melodia. És de caire popular i curta, molt sovint improvisada i generalment composta per quatre versos consonants o assonants, heptasíl·labs i amb una rima creuada entre el segon i el quart vers de cada estrofa, tot i que no sempre és així. Cada vegada que repeteix el cant es pot afegir un vers, que rep el nom de retorn, que cal no confondre'l amb la tornada. Sant Hilari, un cop més, va ser l'escenari perfecte per una jornada poètica i musical entranyable i divertida. Ara torno amb en Claudi, diuen que fa bons petons. Va i puja a l'escenari i canvieu per cançons. I potser xupo el micro i ho dic amb molta veu. És que el meu somni sempre surti a tele Cardedeu. Visca, visca l'Esquellot!